Com anem? Mira tu, s'ha arribat. Fots bona cara, eh? On sou, que content? Que fa un trago, home. No, merci. Vaig a veure la família. Ja ens veurem havent sopat. Val, que ens veiem després, doncs. Com ha anat per allà baix? Fabulós, collonut. Ja us explicaré. Vaig a veure la dona, ara. Sol solet, vine a veure, vine a veure. Sol solet, vine a veure que t'ho fet. Sí, que hem fet. Posa't la capa, posa't la capa. Quin és, maco? Què t'agradaria ser quan siguis gran? Turista. No pensàvem que arribessis tan aviat. Quina sorpresa. Mira, ha anat així. És a casa, la mare? Que no t'ha anat bé. Perfecte, m'ha anat perfecte. Aviat tornaré a la ciutat i llavors hi anirem tots. A on és la mare? A dins, a casa. Rosa, porta aquest paquet a Can Pere, si us plau. Què tal? Hola, dona. Tenia unes ganes d'abraçar-te. Qui has tornat? Sí. T'hi he enyorat tant? I jo? Quina alegria. No és pas boig qui torna a casa. Esteu tots bé? Bé, mira, Dona. aquí tot continua igual. I la nena què fa? Bé, sembla com si estigués més aixecta des que vas marxar a la ciutat. A l'escola força malament per això. Tu. Pessigolles, llisques, lenta, silenciosa, arrodonida com si fossis plena de cotó, la taca negra com si fos dibuixada, i després et cobriràs de vellut per a néixer papallona. Tu. Vés a la merda, maco! No n'hi ha per tant, no n'hi ha per tant. Que no t'agrada la pluma que t'he portat? Que no em sents? Sí, Collons, agafa aquestes bèsties, porta-les al pati i ajuda't, mare. Enlloc es menja tan bé com a casa. bé, vaig a canviar-me. La Rosa, sempre tan encantada. No sé. Sembla perduda, aquesta criatura. No presta atenció a res. I el Cisco? Mai li he donat prou importància per fer-se la seva. Sols es fixa en les notes de l'escola. Sort. Sols el quimetó que és a la terra i aquí.
Cisco, explica'ns coses. La ciutat és fabulosa. Hi ha molta gent, bars, cines, música i diversió. Els edificis són molt alts. La gent va mudada. Les dones són molt maques. El restaurant on treballava de cambrer és molt gran i luxós. Diuen que hi va gent important, mengen uns plats estranys i després parlen i riuen. Estalviaré i comprarem una casa a la ciutat si hi trobo un treball fixe. Tornaràs a marxar? Aviat, dintre de 2 mesos haig de tornar a la ciutat. Tinc un contracte de 6 mesos en el mateix hotel. I si tot va bé i m'agafen com a fixe, ens n'anem tots plegats a viure allà. Que m'has comprat el tutti-boti? Tu aniràs a escola amb les mosses d'allà. Aprendràs molt. Allà les escoles són molt més bones que aquí. Bueno. Que no et fa il·lusió. Sí. Que no vols anar a la ciutat, Rosa? No ho sé, no hi he estat mai. Sols l'he vista per la tele. A la ciutat hi ha gent, molta gent. Hi ha tendes, bars, cines, molts nois i noies. No t'agradaria conèixer gent d'allà? Sí. I on viurem? Allà hi ha pisos. Suposo que en trobarem un de bonic i barat. Cony de nano. Però vols deixar de fer soroll amb aquest trasto? Porta cap aquí. O no et s'apaga això? Está reservado, me voy enseguida, a no ser que usted necesita quedarse. Puede quedarse si quiere. Es usted muy amable. Permítame que me presente. Me llamo Ludwig. Soy de Viena y soy relojero. Encantado. Buenas noches. Debe de estar muy cansado, ¿verdad? Yo también he tenido una jornada infernal. Buenas noches. Buenas noches.